I Formentera ha celebrat avui la cursa solidària per a la dona, una cursa simbòlica de 8 quilòmetres que ha unit un centenar de corredors. Les inscripcions solidàries de 10 euros han estat destinades íntegrament a l'Associació Espanyola contra el Càncer. La cursa solidària per a la dona ha tenyit de rosa els carrers de Formentera en aquest diumenge solidari. Hem apuntat sobretot per la solidaritat de la dona, que és per la mujer, per càncer de pecho o d'això així, i superbien. Una cursa que no es va poder celebrar el 8 de març per les restriccions de la Covid-19, però que avui ha unit un centenar de persones. Tengo amigas que están dentro de la asociación también de la CC y bueno, por colaborar y ayudar en lo que podamos, que es lo mínimo que podemos hacer y dar gracias porque podemos participar. 8 quilòmetres solidaris d'anada i volta des de Sant Francesc a Can Marroig en un recorregut marcat per l'amistat, la unió i la solidaritat. Siempre que hay una causa así como esta de cáncer y de enfermedades así y tal, siempre me gusta colaborar. Una causa bastante bonita. Siempre tengo ganas de correr un tipo de cursos d'aquestes i mai ho havia fet i pues mira, ja aprofito tot. Els participants han pogut gaudir d'un meravellós recorregut per Formentera i unir-se en la lluita contra el càncer.